Però és que era una mena de cançó així, una balada, una power ballad, així psicodèlica, tipus The Stairway to Heaven, del disc anterior, del quart disc, però així amb uns aires més bucòlics, més eteris, també més, potser més psicodèlics, no tan èpics com The Stairway to Heaven. I es veu que el Jimmy Page se va inspirar amb la cançó de George Harrison, del Something. No sé per què, però va ser així. Molta gent, al principi, no els hi va agradar aquesta cançó, perquè la trobaven que potser que li faltava una mica de canya, una mica de canyeta, una mica de distorsió, una part així, una part tranquil·la, una part canyera, no? És el que es feien les balades llavors, les power ballads, no? Els grups de heavy metal, de hard rock, els Deep Purple, el Charlie Time, Scorpions, etc. No? O Judas Price, no? Que tenien cançons que començaven així lentes i en segles carregaven. I la mestra de totes aquestes va ser l'Stairway to Heaven dels Led Zeppelin. Doncs aquí els Led Zeppelin van voler fer una altra cosa, vull dir, van agafar aquesta idea de fer una cançó que fos una balada, d'aquesta balada heavy, però això sí, li van donar un aire místic, un aire així tranquil, com si fos una cançó més digna de Pink Floyd dels seus primers temps, quan no feien, quan feien alguna cançó que no li posaven tanta cacofonia pel mig, tant de soroll, sinó que feien una cançó com, per exemple, la mítica If, de l'època de l'Atom Hair Moda i tot això, no? Bueno, no ho sé, és una cançó que sempre he trobat interessant, té, a mi me recorda molt Hardware to Heaven, però, no sé, jo crec que en general aquesta és més original, no vull dir que sigui millor, però és, té el seu punt també. De Rainsong, Led Zeppelin, del disc House of Holly, de 1973, ara fa exactament mig segle.